porta aromes de flors, proclamem en tota la força dels nostres cors que ja estem en Falles. Des d'ací, des d'estes torres de Serrans, porta de la ciutat i símbol de la nostra història, cridem a tot el món a que vinga les nostres festes. Per això, Fallera Major, en la festa i l'alegria i en tota solemnitat, nos dona la clau de la ciutat i la veu de la tradició per a que convides a veïns i a forasters que vinguen a viure les Falles. Valencians, falleres i faller, escoltem a la nostra Fallera Major. Valencians, valencianes, falleres, fallers, gent de tot el món. L'hivern alena els seus últims sospirs abans de deixar pas a la primavera i anunciant-la arriba la millor festa del món, les Falles! La sàtira, la crítica s'apoderaran de València en els propers dies. Per això vos demane que allibereu els vostres sentits, que el color de l'alfaller desllumien els vostres ulls, que les notes de les nostres bandes de música acoloren els vostres oïts, que l'olor de la pólvora i les flors emboliquen el vostre sentit, que el saborós delit de la nostra gastronomia delectre el vostre paladar i que el contacte estimat d'una abraçada victoriosa i plena de joia vos omplia de felicitat. Fallers, falleres, sentim-vos orgullosos de fer esta festa més gran, però sobretot sentim-vos orgullosos per entregar-vos en cor i d'ànima a esta ciutat. Jo, com a Fallera Major de València, des d'ací, des de les portes dels Serrans, obertes com sempre, vos demane que obrau portes i finestres de bat a bat, deixant que la música, la pólvora i la festa inunde les vostres vides. Vos convide a compartir este patrimoni cultural de la humanitat que són les Falles, amb els vostres amics, amb els vostres companys i amb tot aquell que vulgui acostar-se a la nostra ciutat a disfrutar d'esta meravellosa festa oberta al món. Tampoc vull oblidar-me de vosaltres, xiquetes i xiquets, futur i present de la nostra festa. I en nom de Carmen vos vull cridar, apreneu a mirar els nostres monuments i feu-los arribar als vostres amics. Apreneu a disfrutar de tot allò que la festa vos dona i compartiu-lo amb els vostres companys. Valencians, fallers, vos convido a baixar al carrer i a somriure davant de cada ninot, de cada falla, a traspassar les portes dels casals en les dues direccions i a disfrutar de tot allò que els fallers, amb legats treballadors de la nostra festa, artistes, indumentaristes, pirotècnics i músics han preparat amb ganes i il·lusió. Valencians, fallers,
us convida a fer de l'harmonia i la festa les millors virtuts del nostre poble. Viviu València i viviu les Falles, i que el foc de la cremà s'emporte l'abaltiment i els dimonis que s'envolten a diari. Amunt els cors, amunt els estandards i crideu amb mi. Visca València! Visca les Falles! Victoria.